El grup del PSOE Reinicia denuncia que la creació del càrrec de cap operatiu adjunt dins la policia local contradiu la llei balear 4/2013 de coordinació de policies locals, així com també el reglament derivat i desenvolupat enguany. Des del grup municipal PSOE Reinicia veiem aquesta plaça totalment il·legal. Es fa mitjançant lliure designació, quan la llei clarament diu que s'ha de fer un concurs de mèrits. La proposta d'acord que volia retirar la plaça i crear-ne una d'oficial de primera ha estat rebutjada pel vot de qualitat de l'alcalde, qui defensa la legalitat i necessitat de la nova per petició del responsable del cos. El batlle fins i tot ha fet intervenir el secretari per confirmar-ho. Es lo que se viene haciendo históricamente no parece que sea reprochable jurídicamente. Ja li dic que aquesta és completament legal, no és una nova repetir. No té un augment de sueldo, simplement és una figura d'apoya a la jefatura de policia pel volum de feina que té. Unides Podem ha criticat sobretot que el concurs sigui de lliure designació, mentre que Ciutadans i el PI han recordat que és legal. Si luego tiene más peso lo que decida la persona que te evalúa que tus méritos, el proceso es abierto pero no es justo. El cap de recursos humans i el secretari de la corporació s'assisten en aquest tema i m'han dit que era totalment legal. L'equip de govern ha recordat també a PSOE Reinicia que ells hi van tenir problemes a l'anterior mandat amb la figura de la directora tècnica de seguretat.